El quart àmbit, l'últim de l'exposició, està destinat a la ciutat de natura perduda, que és aquest punt de reflexió sobre el que significa el valor patrimonial dels diferents arts decoratives aplicades a l'arquitectura. En trobem que moltes d'aquestes arts són molt dèbils a l'hora de poder-les conservar, com és el cas de la pintura mural, el que és, per exemple, les diferents paviment hidràulic, que últimament s'han posat molt de moda, però que no fa gaire s'estaven llançant a les escombraries. Per tant, és aquesta idea de reflexió de tot allò que podem conservar, preservar, és la manera de poder-lo conèixer. En aquest sentit, la tasca de la xarxa de museus locals és molt important perquè permet conservar una sèrie de peces que formen part de les diferents localitats i que, per tant, recopilen aquesta informació i aquest valor patrimonial que tenen les diferents localitats. A partir d'aquí és una exposició itinerant per diferents museus de la xarxa local, organitzada des de la Diputació de Barcelona, però que han arribat a diferents museus i que ara mateix la tenim a Mollet.